Com bé sabem, tot és educació en certa mesura. Els espais, els edificis, la natura, les relacions i també l'art. En aquest cas, el teatre. Per això volem presentar-vos a continuació una peça teatral creada pel grup Teatre de Caixó, composada en aquesta ocasió per Marc Escrits, Laia Porcar, Jordi Collado i Tània Muñoz. Tempus Fugit ens parla sobre un grup d'amics, com molts altres, que després de molt temps aconsegueixen retrobar-se de nou. Un passat que els unia, un present que sovint no entenen i un futur incert es barregen en una nit de cerveses i entrepans. I per un moment sembla que el món no ha canviat, que de nou són invencibles i que la vida no és sinó allò que passa abans que arriben les postres. Teatre de Caixó investiga diferents llenguatges teatrals duent a terme propostes innovadores, sorprenents i originals. Atenent sempre a les seves inquietuds i necessitats creadores, treballen per fer del teatre una eina de canalització de noves idees. Un disparador d'agitació espiritual a la vegada que l'assosset vital i un medi per a la transformació social. Amb totes i tots, Tempus Fugit. Jordi, que sí que ve. És que l'últim sopar no va vindre. És veritat que antes fèiem sopar quasi tots els anys, però ara ja fa 4 o 5 que no n'hem fet. A més, que tinc ganes de veure'ls. Ei, Jordi, perfecte, i els altres què dieu? Ja avisa jo a Marc. Hola, Marc. Hem quedat el divendres a les 9 en l'Anselmo per a fer el sopar de 8è. Vens? Ok. Sopar de classe. Laia i jo sí que venen. Doncs hauré d'anar, no? Vull dir que si no vaig quedaré malament. Però que la nit també m'ha fatal perquè jo havia quedat amb els de ioga. Ah, ja sé. Mira, primer vaig a les de ioga, me faig una birra, després dic que me fa mal la panxa i ja me vaig cap a sopar. Ja està, perfecte. Que sí que vinc. Careta, careta. Ei, on esteu?
pues, sempre arriba la primera. Ei! Home, Jordi, Com què estàs? passa? Molt bé. Ja estava dubtant de si venies, Eh? No sé. Te les xiques? Dic. No, que va, al final un poc de... No sé, vaig juntar Sara i jo, bueno, vam aclarir. Però no entenc que el que podíem fer és dinar, en lloc de sopar, perquè aquí són els sopars. Què passa, Marc? Pues s'havien quedat en les tasques o així. Com? Jo vaig ficar a les 9 a l'Anselmo. És possible. Bueno, què tal? Com va tot? Estàs més jove, Uy, perdoneu, es que, mira, que me trae fatal y como me fa con mal la pancha, yo creo que me escapo a casa, mira, nada más tic. Uy, hola, perdoneu. Sempre tan Bueno, sobre el restant no sé més tu. Ei, una cosa, anem anant, que teníem que hablar a les 9 i ja són i quarts, Vale. Vinga. Anem. ¿Qué? ¿Caballar? Bueno, què? Un poc més i ens tornem a veure en el geriàtric, Ostres, sóc que l'any havia de quedar perquè no jo sempre vull dir-ho, però al final no l'atens i no res. Sí, està el cambrer. Ah, sí. Jo una birra, per favor. I una altra. Jo una copeta de vino. Pues per a mi una 0-0. Ui, això sí que és excepcional, Una 0-0 tu. Que es vols dir alguna cosa, Laia, que... Ui. Sí, la veritat és que sí. Però ja veig que ja us ho imagineu, no? Bueno, jo estic molt contenta, Que això, que estic embarassada. Que guai, enhorabona. Enhorabona, Benvingut al club, Benvingut al club. Jo no sé si saps el que has fet, Bueno, tu ja saps que ara s'està debatent dormir, Bueno, la teva vida va canviar. Que canviaràs les cervesetes per els biberons. Els festivals de música per els festivals de bolquers. El decidir on vas aquest estiu de vacances per passar-te tot l'estiu en decidir on portaràs la teva filla a l'escola. Nosaltres estem en això ara, en lo de mirar a veure quina escola portem a la xiqueta, no d'anar de vacances. Sí, en un principi ho teníem molt clar, Portaríem a la nostra filla a l'escola pública, perquè nosaltres som molt de defensar l'escola pública, de defensar el nostre. I allà estem, la meva dona i jo sentats allí en una llista infinita d'escoles. I vam anar a les jornades de portes obertes de totes les escoles de la nostra ciutat. I a l'acabar el recorregut, com que el que havíem vist no es va acabar de convèncer. No era allò que volíem, perquè jo per a la meva filla vull que el millor, vull tot allò que no he pogut tenir. I llavors vam anar a veure les escoles privades. I un cop allí ens vam donar compte que el nostre sou igual no ens ho podíem permetre. Igual fent un esforç, però de moment ho vam deixar de costat i vam anar a mirar les concertades. Que no pagues! Que no pagues! Al final, pagues, saps? I pagar per pagar no ens vam tornar a les privades. I allà estàvem sentats un altre cop, la meva dona i jo davant d'una llista infinita. I encapçalant la llista, la Critis School. Sí, el bressol dels nous empresaris emprenedors internacionals. O algo més de la terreta, no? L'escola del Lledó. I llavors se va encendre una llumeneta dins dels nostres caps. 2 paraules. Educació alternativa. Sí. Waldorf. Montessori. I llavors ho vam tenir molt clar. Llavors vam agafar una decisió. Al final, el que ha decidit
és portar la nostra filla a l'escola pública del cantó de casa, que està promet, i de moment com a sí. Pues yo lo que te recomano, Laia, que m'han dit, és que s'ha de tallar el cordó umbilical recent nascut. O no, millor, que el tallis després, mitja hora després. Doncs això? No me diràs que també vas a ser mare. No és això. El que passa és que acaba de fer un curs molt interessant que es diu que esperar quan estàs esperant a que arribi el moment. Sí, que espera gent que no tenim ni fills, ni parella ni res, però que volem tindre, no? I així ja ens agafa preparats. Nosaltres també vam fer aquest curs. No ho sé, la segona part. Veus? El de què esperar quan estàs esperant. I ara estem fent estimular la creativitat durant el mes de juny. El menjar més important del dia. I si te'l recomano, vos recomano a tots. No vos podeu imaginar què es pot fer amb una galeta i una magdalena. Brutal! Jo la veritat és que encara no he fet ningú curs, a veure que és un poc pront encara. He començat a llegir, això sí, alguna cosa ja m'he llegit. Mira, Laia, llegir està bé. Jo no vull acopiar-te, val? Que lo important és fer cursos. Perquè ara els cursos són tan pràctics que pareix que tinguis el xiquet a casa ja. Sí, és cert, Laia, i de fet, si fas algun curs segur que te donen punts per a una borsa o Què vaig fer? Després de la bombolla immobiliària va vindre la bombolla dels gintònics, seguida de la de les cerveses artesanals. I ara mateix estem enmig de la bombolla dels cursos de formació. És imparable. No es pot punxar. Vivim en un país d'experts on tots tenim alguna que aportar als altres. Algun coneixement particular que ensenyar als demés. Des d'ací volem fer una crida a totes les persones enganxades als cursos de formació. Ja tenim prou formació. Ja sabeu prou coses. El problema no és saber coses. El problema és no aplicar-les. Apliqueu! Mireu, avui en dia la vida és com un gran restaurant de buffet lliure i nosaltres no estem educats per a tanta llibertat. Hi ha tanta oferta que no podem gestionar aquesta quantitat ingent de possibilitats i no podem evitar atiborrar-nos de manera constant coneixements sense donar temps a la digestió del coneixement anterior. Parem, a poc a poc, digerim, masteguem 30 vegades abans de deglutir el proper coneixement. Mireu, el Cefire, que és sensible a totes les necessitats que hi ha en la societat, està intentant rebentar la bombolla des de dins. Acaba de llançar el curs Com fer per deixar de fer cursos. El curs el imparteix jo. Vaig estar parlant amb el Sergi Mestre, el director del Cefire, i li va semblar molt adient, molt en conseqüència el que està passant. Així que puc tirar endavant i vos el recomano. Vingueu perquè vos ajudarà, vos canviarà la vida. El curs ja ha començat, però només hem fet una sessió i no hi hauria problema en què vos incorporàreu, perquè a més només van vindre 3 persones, perquè clar, la gent s'inscriu però no confirma, o si confirmen després no venen, El cas és que vos convidem a que vingueu, perquè vos ajudarà, vos canviarà la vida, i el meu salari depèn d'això. Jo vaig fer un curs que desgravava Hacienda. Ei, Laia, tu deixa't portar, fes el que et fluïsca, no deixes que els altres tenen llibertat. Mira, jo soc el més menut de 9 germans i així de meravella, soc un tio la mar de normal. Normal. Supernormal. Ei, que estàs una altra vegada al camper. Jo vull un museu mig vegetal, els exàmens de bossa, no? Dic per la de la... És que està embarassada. I no me poses per dir, i el formatge si no està pasteuritzat tampoc. Jo un entrepà de... Mira, me fiques... Jo de botifarra. De botifarra? Però tu no eres vegetariana? Botifarra de tofu. Que és el ser mort. Tofu no. Després formatge pebrera. Sí, i per a mi me fiques un entrepà de... A veure, lo segon que havies dit, que Mira, era... en desig pensa que fiques un pellom amb formatge i una altra cerveseta. Que Marc, que no les faltes tu. Sí, fica'm... Mira, ell un té amb formatge. No, espera. No sé per què això. Bueno, va, un de llama en farmatge. I posa-li una altra cerveseta. Escolta, i tu on has fet a les xiquetes? Jo pensava que igual a última hora no venies, amb tota la logística familiar i tal. Ja, però bueno, si anem parlant ara, al final el que han fet ha sigut deixar-lo els meus pares. Bueno, mon pare concretament. El millor que has fet, perquè ser avi és el millor de la vida. A mi m'agradaria ser avi sense tindre que passar per el farragós tràmit de ser pare. A veure, ja no, jo soc partidari també de que els avis també estiguen en l'educació dels fills, saps? Mira,
Ja m'es imagina ahir, a les dos xiquetes, interrogant a mon pare en el seu matí, allí. Ficaret, home, tirant la perxa en terra, i per les hores que són, jo m'imagino que deu estar preparant el sopar. Sí. Ai, molt bé, Joanet. Però no us pegueu, No li peguis. A ton pare tenies que haver eixit tu. Sí, vergüenza. Què esperem algú o què? Bona nit. Bona nit. És vostè Robert Antunes Gallardo? Jo mateix. Em presento. Soc la mort i he vingut a emportar-me. La mort? Com? Doncs que ha arribat el seu moment i ha de vindre amb mi. Però vostè m'està parlant de veres. Mire, així tinc un document on se li especifica de que ha arribat el moment de que vostè abandoni aquest món. Ha sigut vostè nominat. Ja? Mire, sap què passa? Que jo ara no tinc temps per a bromes, que estic molt ocupat. Disculpe, però tinc un poc de pressa. Hi ha gent agonizant que m'espera, així que si no li importa, la parca espera. Porteu-vos bé, Sap què passa? Que és que vostè no sembla la mort, No té talla, ni túnica negra, i ja li dic que estic molt ocupat, així que faig el favor d'adverse. Mire, entenc que això li pilli un poc per sorpresa, però de vostè ha d'entendre que aquest tràmit és impredictible, irrevocable i ineludible. Però vostè què s'agreu? Que pot aparèixer així en casa perquè sí, sense avisar? Que si només el que farà vostè tinguera importància, Doncs jo també tinc coses que fer, que estic molt ocupat. Miri, el meu fill se n'ha anat al sopar molt importantíssims, irreductibles, imprevisibles, indefinibles, I m'ha deixat així a les seves dos filles, I m'ha encarregat que jo les doni de menjar, que les dutxe, que les conte un conte i que les giti a dormir, O què vol? Que no li faig el sopar i se mori d'indignació? I tinga que tornar vostè més tard? Home, un poquet de logística, Un poquet de logística. Tranquil, les seues netes no me les enduré avui, però vostè ha d'entendre que jo tinc que complir amb un reglament. Que no... Mire, jo li vaig a dir una cosa, Jo si no m'he mort, és perquè no puc, A mi ja m'agradaria morir-me tranquil·lament i ja està, Però a part del meu fill, el pare de les xiquetes, tinc dos fills més que per desgràcia estan en l'atur, I tota la família viu de la meva pensió, I jo m'he passat tota la vida cotitzant com un cabró, per a que ara que la meva família ho necessita, jo puc aprofitar i jo morir-me, Morir-se, diu, morir-se, per favor. Mire, anem a fer una cosa, vaig a batent l'ou, I jo m'he de seguir ficant una rentadoreta. I quan acabem vostè m'ajudarà a estendre la roba, De ser que no quede ningú grumet. Està bé. Ens donem de sopar, però després vostè i jo ens n'anem, perquè el que no es pot fer és alterar el cicle de la vida així com així. Ja vos dic, jo crec que mon pare deixant-li a les xiquetes com que li faig un favor. Això li dona vida a l'home. Sí. Però estic superpagat, ja vos dic, l'ocasió dels avis jo trobo que és molt important. Pues yo no sé, pero estoy súper plena. Yo no me recordaba que estos entrepans no omplirien tant de la segura. Escolta, Anet, com estàs? Ja tindràs plaça fixa, no? Bueno, clase fixa no tinc, però ja estic la primera de la bolsa. Molt bé, després de 10 anys. Sí. I no només això, sinó que enguany tinc vacant a Castelló. Que guai. Sí, o sigui, que s'ha acabat això d'anar a treballar agafant el cotxe, de perdre'm la Madalena, d'agafar el tren per anar-me el diumenge no sé on, no? Que jo que sé que ja sabeu que jo ho he passat malament i que hi ha hagut moltes vegades que dic, ui, sí, això no... Però no sé, ara, com que estic bé, com que estic a gust, estic contenta. És que estar a l'aula és una cosa que no sé com explicar, és com si jo fos una altra persona, que jo quan entro allà, no sé com dir-ho, és com que me transforme, com si jo fos una altra persona i en el moment en què estic en l'aula tota la resta del món no m'importi i només és allò que passa allà dins. Jo soc una mestra del segle XXI i com a tal a mi m'agradaria tindre una escola inclusiva, una escola creativa, una escola sobretot si fomentés el diàleg, no que s'escoltés allò que volen dir els xiquets i les xiquetes, que s'escolten perquè és important el que fa. Voleu callada? Per favor, sempre m'ha dit que eres una cotorra. Per favor, que estic parlant.
diàleg i també és molt important per a nosaltres la innovació pedagògica. La innovació pedagògica que se basa en la construcció del coneixement partint dels interessos de l'alumnat, perquè és molt important aprendre a partir d'allò que a ells els interessa. Ara a classe estem fent un projecte, és un projecte sobre l'univers, i ho han escollit ells, Laia, digues. Jo? Pues és que... Sí, digues. Mon pare ahir va fer paella. Sí, molt bé, però... Això ja ho hem parlat a l'assemblea, no? O sigui, això és tema d'abans. Ara estem parlant de l'univers. Recordeu, estem fent un projecte de l'univers. Sí? Jordi, sobre l'univers, veritat? Molt bé, digues. Que mon pare també va fer paella! Sí, molt bé, va fer paella, però és que resulta que no estem parlant de la paella, que ja hem parlat de la paella, és que ara parlem de l'univers. Sabeu? Els planetes, les estrelles, els cometes, aquestes coses, el Saturn, Venus, tal... L'univers és com una paella? No és com una paella, que no vais al braç, que no estem parlant... A veure, estem parlant de l'univers, no de la paella no, la paella ho he fet abans, ara l'univers. Perdoneu. És que sí, que els mestres som així, que diem una cosa de vegades i fem una altra, però què voleu? Som persones, no? La major part de les vegades fem el que podem. Sí. De fet, a la classe, nosaltres durant aquest hivern no hem engegat la calefacció. En tot l'hivern, I tenim un altre projecte de plàstica que és fer un bosc d'avets. A veure si així ens assemblem una mica més a Finlàndia. Sí, però espereu, és que sí que ja saben dir algunes frases en finès i tot. Digueu. Mira tu! Sí, que vol dir quina rasca. Sí. Sí, però res, que no sé jo si funcionarà, tenim una intenció, però és que a Finlàndia resulta que, a més d'avets i de rasca i de fred, també tenen una llei educativa consensuada des dels anys 70. Professorat i alumnat poden decidir el programa educatiu de cada centre. Cada docent té llibertat i recursos per a dissenyar les seves classes. Els xiquets no estan obligats a anar a les classes, a anar a l'escola fins als 7 anys, i tenen menys hores lectives i més estones a l'aire lliure. I nosaltres tenim paella. Sí, però ens m'agradaria entendre el teu sou i les teves vacances, Mira, pues te convidé que vingues a classe. Vine un dia a classe, No, millor. Veniu al Consell Escolar, que és molt més interessant. Sí. Ahir vam tindre Consell Escolar i vam estar parlant de la jornada contínua. Superdivertit. La jornada contínua? No me parleu de la jornada contínua, Pues... Ells de 3 grups de WhatsApp de pares per nit. Estan part d'escoltar tonteries. És més, a l'escola de la meva filla, en l'AMPA, ha hagut un cop d'estat que te ho juro de la veritat s'ha volat. Per exemple, jo crec que el tema està claríssim. Claríssim? El tema està claríssim. O sigui, tu què vols? Tu què necessites? No, jo que vull és que vingues, m'acompanyis a parlar en el meu cap i que m'exigis 2 hores abans, no? Ja està, parem. Ei, no mireu, que se poseu. Però ahí hi ha un tio que és igual que Alfons, el nostre mestre de llatí. Allí. Ah, sí, allí? Allí? En el cas? El Perdigons? Estàs clavat? Sí, guai. L'altre dia me'l vaig trobar per el carrer i estava tot content perquè s'acabava de jubilar als 60 anys. Sí, però si quan ens donava classe ja tenia 60 anys, no? Però, ell se'n jubila als 60 anys, no? I nosaltres jornada contínua fins als 70. Que bonico, que de viviu, Sí. Bueno, però Marc, tu l'imitaves superbé, no? M'agradava molt quan feia allò de les etimologies, se'n recordeu? Sí. Ara va, Educació. Educació ve del llatí educare. Educare està format per el prefix ex, que significa fora, i ducere, que significa guiar o conduir. És a dir, que educació significa conduir cap a fora. Això feia referència a que el professor el que intentava era extraure el potencial de l'alumnat cap a fora. Per això, avui en dia està mal interpretat i el que se fa és potenciar cap a fora de les fronteres el potencial de l'Estat. O sigui, ja havia que revisar. Per un altre costat tenim pedagog
és com els grecs anomenaven a l'esclau que guiava el xiquet a la palestra, i palestra significava lloc de lluita. És a dir, el pedagog és aquell que guia a la lluita. Amb aquesta arrel tan belicista, com no anava a ser la classe una guerra constant? I pa guerra, us recordeu de les 6 pessetes o no? Uf, por mirarla. Curs naver! Tanja, què passa? Que me fa mal la panxa. ¿Cuántas me gastas la regla de Tanja? I vos recordeu de la professora d'anglès? Oh, la professora d'anglès. Va ser el meu mite eròtic durant tota la meva adolescència. Com feia? Sempre feia. Hello. Jo fins fa poquet pensava que Hello volia dir-me amb ella. Pues imagineu-vos el primer dia de jo com a mestra veient-me per ese passadís amb el casset a la mà i adonant-me que de sobte m'havia convertit en una d'ells. Oh, has passat al lado oscuro. Ara tindràs un mal nom. Ja, no vull saber. Jo vaig a demanar les postres, ¿vale? Bueno, Que no ja, veig. tallat. No, tallat? Tu Sí, què vols? jo passé de postres. Jo un carrillo cremaet de conyac. Doncs per a mi també. Vale, tarjeta. Demano un tiramisú, va. Bueno, vinga, va. Vinga, va, cuixa. Vale, va. Escolta, Jordi, i les teves xiquetes que tenen? 1 i 3 anys. Sí. Perquè jo pensava que no es portaran... Que sereu per a la xiqueta que em vaig a fumar. Que no se portaran molt en el menú, vull dir que estaria bé quedar des de que són menuts i que se coneguen, no? Ostres, tu que estaria guapo. Que participaren un dia a la setmana. Clar. Un dia a la setmana i es portem al parc. I mentre ells juguen, nosaltres xerrem, o fem una cerveseta. Sí. I a més està guai perquè se relacionarien, sinó com en diferents edats. Mira, jo vaig dir una cosa, voler és poder. Vinga, Júlia, anem. Vinga, Joan, va. Ai, Ui. mira, digues, hola, Júlia, com estàs? Digues, molt bé, Joanet, i tu, com va? Doncs me la veia, mira, digues, hem vingut a jugar al parc. Ah, que bé. Pues a veure quin dia quedem els dos i juguem junts, eh? Ah, Que no quedem mai. Clar, a jugar, clar que sí. I si quedem demà? Demà? Dius, ui, demà... Anem a veure l'agenda. Anem a veure l'agenda un momentet, Joanet. Sí. Mirem l'agenda. A veure... Demà... Ui, demà no podem, és que a les 5 tenim repàs i a les 7 classe de música. Però, i després demà? Després demà? Després demà no, perquè nosaltres tenim bàsquet i després haurem de fer els deures, o sigui que tampoc. Però te propose el divendres, no? A lo millor. Ah, el divendres ve. Però el de la setmana que ve. Ah, no, espera, que tenim la mostra de dansa. I el dilluns de la següent? Espera, el dilluns de la següent... Just deixaries que tenim sessió d'acupuntura, no pot ser. Doncs mira, i pues, per què no ho fem ja a Nadal? No? Que no hi ha classe, no hi ha res. A Nadal és que anem a l'escoleta de Nadal per aprendre coses. Aprendre coses? Quines coses? Coses en general, ja saps. Pues no sé, perquè mira, nosaltres no anem a l'escoleta, però anem un dia a l'arrel, que fomenta la psicomotricitat i estimula el contacte amb la natura. Ah, has escoltat, Júlia? Doncs nosaltres també tindrem que estimular la psicomotricitat. Ah, però nosaltres l'estimularem en Pasqua. Mira, Pasqua, nosaltres ja tenim plan, que ens hem apuntat a un curs intensiu de fermones, que reforça els lligams amb les arrels. Ah, que interessant. Ui, mira'ls, però si ja estan jugant. Ah, és veritat! Que tonteria! Així miran de quedar, però a jugar ja han jugat en este ratet. Ah, doncs mira. Pues mira, jugar amb Joanet. Ja vaig a fer. Vinga, Joan. Perfecte. Pues anem cap a casa, eh? Júlia, digues, anem, Joanet. El moment serà cap al novembre. Si els xiquets diran, Joan, i el Mateu al Julià, la menuda, no se portaran molt. Que sí, mira, jo lo del parc és que és superfactible. I jo crec que és molt important que se relacionen xiquets de Clar, diferents se edats. coneixen junts. Clar, no? Si se autoestimulen, no? El que més gran ensenya als xicots, el que més ensenya als més grans. És que no estarà bé de parlar de xiquets, escoles, treball, no? O sigui, en el primer sopar que vam fer, a parlar d'on estudiaríem. En el segon de l'Erasmus, després la feina. Al quart ja anàvem de boda, i la boda no pot anar sense hipoteca. I de la hipoteca els xiquets. I jo em plante que si en el proper sopar voleu que parlem de comunions, aviseu-me i no vinc, ¿vale? Perquè jo estic fart, és un angoixant. O sigui, estem sempre fent. Jo estic fart de fer sopars temàtics, tu. Perdonemos que per evolucionar i avançar en la vida, Doncs parla tu, Marc, que criticar és molt fàcil, perquè tu què fas? Tu no estàs amb la xica esta? La Maria està ja portant uns anys, que no penses tindre fills, tu tampoc, o què? Ah, no, que ell està solter, Ah, que està solter, mira, molt bé com als 18, cada nit en una. Però bueno, jo crec que ja Marc és un poc
passat, no? Sí, solter, que cabró, de floreta en floreta, Segur que tu també estàs eixa merda del Tinder. Jo he sentit que això se diu la síndrome de Peter Pan. Voler fer les mateixes coses que quan tenies 20 anys. Perquè què vius? En un pis d'estudiants, no? Veiem? Que no, que viu amb els pares. Ah, que bé, així t'estalvies el lloguer, no? Però bueno, si fora tu m'entagalaria, però vaja, sí, però tu està bé, a mi també. Perquè tu has acabat la carrera? Encara no has presentat el projecte final? Ah, que t'has començat una altra carrera, que és la cinquena que comences. Però, tio, que ja no tens el carnet jove. I què fas? Estudies i treballes? Tio, estudiant, dijous de festeta, Que venius, Que venius, sinvergüenza. Quina enveja, tio, ets sense responsabilitats ahí, però mira, sense reptes també. Sí, Marc, és que està molt bé començar i començar, però acabar també és important. Marc, no pots estar tota la vida indecís, sense saber què vols? Que això de, què vull ser de gran? Ja ho hauries de saber, que ja eres gran, Marc. És que ja eres gran. Mira, Marc, tu eres adult, vale? Prou, ja està bé, tu. Deixeu-me fer lo que me dé la gana, no? Que llavors diu lo que teniu que fer. Hosti, que agobio de gent. Va. Sí, bohemio. Me recordaste ese karaoke chupito. Jo vas començar allí, Sí. allà. Ok, ¿hacemos chupitos para recordar? Tú sense alcohol, no pasa Vinga, nada. va. Sí, va, Vinga, vinga, va. brindem. Per la EGB. Permitera! Per tornar-nos a trobar. Però no ha vingut. Vinga. Salut. Salut! Ei, doncs està molt bé, no? Sí, Ens alegra molt. Vinga, vale. Bueno, cuida de esa persona, ¿qué tal? Ja, però és el que tens el pare. La veritat, Se pone la tua part. Vinga. Vols que m'esperi com No, vols? tranquil, que no tardarà. Jo això... Val, doncs, enhorabona, Gràcies. Que vaig a bé. Adéu. Doncs ja està. Un sopar més. Un sopar de tants que hem fet els quatre. De vegades ens costa quedar, perquè és que estem tots tan ocupats, però després no marxaríem mai. És com si, quan estem junts, tornàrem a ser aquells quatre amics de vuitè que jugaven al pati i
que somiaven que el món en el futur seria millor. Però després comences a fer i a preocupar-te per tenir, aconseguir, i et vas oblidant dels somnis, dels ideals, perquè, clar, hem de ser professionals, eficients, autònoms, independents, el melic del nostre propi món. El melic del món. És curiós, perquè tot comença amb el melic. I el melic hauria de ser allò que ens recordara que, en el fons, estem units els uns als altres. Perquè arribem al món necessitant que ens cuiden i el deixarem necessitant ser cuidats. En canvi, ens creiem el melic del món, però actuem com a ser sense melic. De vegades em pregunto què pensaria aquella xiqueta que jo vaig ser si em vegera avui en dia. I llavors, tota aquesta voràgine de vida que tinc no té cap sentit. M'agradaria dir-li a aquella xiqueta i a nou o a la nova que era en camí que no m'he oblidat dels altres, que no m'he oblidat de lluitar, d'acompanyar, de ser. M'agradaria poder-los dir que esta vegada sí que haurem après que això és cosa de tots, que no importarà si és xiqueta o xiqueta, perquè el món serà el que ells volen que siga, el que nosaltres volem que siga, perquè el futur està en les seues mans, però el present està en les nostres.